Opus Tessellatum. És descobert de manera fortuïta quan s'està urbanitzant l'actual barri de Can Ferrarons de Premià de Mar, 1969. El promotor de les obres, Enric Bardina, sensible a la troballa, la notifica a l'aleshores Museu Arqueològic de Barcelona, que envia els seus tècnics a estudiar-les. Per evitar-ne la pèrdua, el mosaic és extret i portat a Barcelona, on s'emmagatzema fins a la tornada a Premià de Mar, novembre de 2020. Les restes descobertes corresponen a diverses parets i a un mosaic compost de 2 plafons que formaven el paviment d'una habitació de la part noble d'una vila romana. Es tracta d'un mosaic datat en l'època baix imperial, segles IV i V després de Crist.